L'Obert Internacional de Montcada es va disputar del 25 de juny al 3 de juliol a l'Espai Cultural Cursal. Un total de 178 jugadors van fer possible la 26a edició d'aquest torneig, la qual s'ha caracteritzat per una gran participació de jugadors procedents de la Índia. Els grans mestres Fernando Peralta i José Eduardo Martínez Alcántara partien com a favorits després de la no participació dels també grans mestres Maxim Turov i Alexei Fedorov, dos jugadors que van ser baixa de darrera hora. El jugador català més ben ubicat al rànquing inicial era el mestre internacional Hipòlit Asís, vigent campió de Catalunya. La sala de joc principal és àmplia i espaiosa i compta amb un dels millors sistemes de climatització del circuit català. Els jugadors valoren molt positivament la temperatura de la sala en ple estiu. Els darrers taulers del grup B jugaven en una sala a part que també reunia unes condicions ideals. L'organitzador i director del torneig, el mestre internacional Arturo Vidarte, ens explica els motius de l'enorme participació de jugadors indis. Este año, a raíz de una convocatoria de Chess Base India, han venido nuevos jugadores que han hecho como unas pequeñas expediciones, 10, 12, y sobre todo nuevos y jugadores jóvenes, niños algunos. Y bueno, tenemos unos 40 jugadores de este país y la mayoría nuevos. Sens dubte, una de les notícies que ens ha deixat el torneig és aquesta, que al grup A hi havia més jugadors indis que no pas catalans. Una de les partides més curioses que ens va deixar la darrera ronda del campionat va ser la que enfrontava el peruà José Eduardo Martínez i l'indi Iniyan. Martínez, blanques, en aquesta posició igualada després de jugar a 3, va aprofitar el greu error del seu rival, que va capturar el peó de B3 amb el cavall. La jugada dama D3 condemna el mestre internacional indi, ja que no pot apartar el cavall. En cas de cavall C5, dama per G6 escac, seguit del fil per F6, amenaçant escac i mat imparable. Iniyan va haver de jugar rei G7, jugada que va permetre al peruà capturar el cavall. La partida va acabar immediatament perquè després que el negre jugués dama H8, el blanc va realitzar la jugada al fil per F6, provocant la rendició del negre a l'instant. No va voler seguir la posició després de rei per F6, dama C3 escac i alfil E6 escac, deixant el rei completament despullat i guanyant la dama en poques jugades en una combinació inevitable. L'indi Shyam Sundar va ser el campió del torneig malgrat la victòria del peruà. Amb 7 punts va revalidar el títol que ja va aconseguir l'any passat, acumulant més bon desempat que Kevin Cory, qui fou segon. José Eduardo Martínez Alcántara va completar el podi. Des de la plataforma Chessbase India vam poder conversar amb el campió del torneig. Aquest va declarar estar molt satisfet amb la seva segona victòria consecutiva en aquest campionat i també va dir que l'endemà mateix havia d'agafar un vol per jugar un altre campionat a Sèrbia. Grandmaster Shyam Sundar from India, second time continuously. Shyam, how are you feeling right now? Yeah, I'm feeling good because winning any tournament gives pleasure and happiness. So I'm glad that I managed to win a tournament after a long time. So I'm very happy. La classificació general del circuit català després de l'Obert de Montcada és la següent. El gran mestre indi Sundar Shyam, després de la seva victòria en aquest torneig, s'acosta perillosament al líder, el gironí Álvar Alonso. Kevin Cory és tercer i suma els mateixos punts que el gran mestre Jaime Santos. El tram A, primer lloc momentani pel xilè Fernando Valenzuela, jugador que suma 6 punts més que la georgiana Salomé Melia i 11 més que el gran mestre Orel Vispérez. Ivan Paquico manté el liderat del tram B amb un coixí de punts considerable. Neruda Despande és segon i el jugador del Mollet, Cristian Fernández Díaz, completaria el podi. També es manté Ramon Vicient Calvo, qui és el líder del tram C amb 55 punts, 10 més que Atul Dahale i 20 més que Naman Kumar. Ricard Nadal hi romp amb força el liderat del tram D després de guanyar el grup B de Montcada. Santiago Pérez Ruiz el segueix en segona posició i Jordi Amengual és tercer. Pel que fa al tram E, primer lloc provisional per Antonio Ballester, segon és el jove Gorka Parra i tercera és la jugadora del Vallfogona, Imma Montoliu. Al tram F el lidera Diego José Trias amb 55 punts, Antonio Castanyeda en suma 45 i Joel Pérez 35. Per últim, Álvar Alonso lidera la classificació de catalans, superant per un bon marge
els grans mestres Miguel Muñoz i Marc Narciso.